Han començat les jornades de portes obertes als centres educatius de Badalona. Fins al 10 de març, les famílies de la ciutat podran visitar les instal·lacions de les escoles públiques i concertades privades on vulguin matricular els seus infants des de P3 i fins a secundària de cara al curs 2016-2017. La comunitat educativa és també notícia perquè l'Ajuntament ha anunciat que després de negociacions intenses la Generalitat ha declinat tancar línies de P3 a la ciutat. Per parlar de tot plegat hem convidat avui la regidora de l'àmbit Badalona Educadora, Laia Sabaté. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies pels esforços per acompanyar-nos aquest matí. Laia, bona notícia. La setmana passada la que rebia la ciutat, no es perdrà cap línia de P3 a Badalona el curs vinent. Exacte, notícia històrica diria jo. A més a més, no només pel fet en si, diguéssim que ja ho és, sinó pel procés que hem fet de posar-ho sobre el debat públic a través del Consell Escolar Municipal. S'ha debatut, s'ha parlat, hem aconseguit fer un posicionament de ciutat que també és molt important, a través, ja et dic, del Consell Escolar Municipal i després amb l'aprovació al ple d'aquests posicionaments de dir no tanquem cap línia de P3 durant la preinscripció, que s'obrin totes i així doncs, tota l'oferta es manté de cara a aquest curs vinent. I ha estat un posicionament ferm al front de la Generalitat. Parlàvem de negociacions intenses, cordials, però sí. Intenses, l'Ajuntament tenia clar que no cediria en aquest aspecte. Sí, era un posicionament molt clar, molt acordat, que reunia molta unanimitat i nosaltres ho teníem clar, és a dir, no estem fent cap petició no argumentada o no, una mica d'una manera poc treballada, perquè no estem demanant res més que és que no es qüestioni cap grup de pública abans de la preinscripció. I ja està. Per tant, no es tancarà cap línia abans de la preinscripció. Deia, després, en funció de la demanda, ja veurem què passa. Exacte. Què passarà si aquesta demanda doncs, no supera les places que hi ha? Què es farà? Se reduirà el ràtio Nosaltres, pel càlcul que tenim, creiem que qualsevol grup es podrà mantenir. I és veritat que hi ha zones, que hi ha centres que es van augmentar ràtios fa uns anys i que creiem que ara toca reduir ràtios, aconseguir millorar doncs, la qualitat educativa que ofereixen aquests centres, apretant menys la quantitat d'alumnes que hi ha a cada grup, esponjant més i, per tant, millorant la qualitat educativa, que creiem que és el que ara toca. S'haurà de veure doncs, què passa amb aquesta preinscripció. Parlarem més endavant de la situació d'infantil a la ciutat, però dèiem al començament, aquest cap de setmana han començat ja les jornades a portes obertes als centres educatius de la ciutat. Pels qui ens estiguin escoltant i estiguin en aquest procés, que tenen petits a casa i que han d'escollir la seva escola, de moment només l'escola Pere de Tera, de les públiques, i de les concertades privades, les escoles López Torrejón, Mare de Déu de l'Assumpció i Arrels Blanquerna. Fins al 10 de març, la resta, un calendari intens. És un moment en el que molt important, crucial per moltes famílies, i tots els caps de setmana tots els centres educatius de la ciutat s'acaben omplint, no només per conèixer les instal·lacions d'aquest centre educatiu, que serà el futur centre educatiu dels nostres fills, sinó també el model acadèmic, el model d'escola. És una moguda, de tots els centres. Sí, no, és una moguda i així ho reconeix l'Ajuntament des de fa molts anys. Per això, mira, us he portat una cosa que hem enviat i que s'envia des de fa molts anys a totes les famílies, que és aquesta guia de tota la informació educativa, de tots els centres educatius que hi ha a la ciutat, que ho reben totes les famílies a casa seva, les que tenen infants que han d'entrar a P3 i les que tenen alumnes que han d'entrar a primer d'ESO, que també hi pot haver aquí un canvi de centre. I llavors reben tota aquesta informació amb tots els centres i doncs reben totes les jornades de portes obertes que fan en aquest cas doncs, les escoles públiques de la ciutat i que tothom pugui tenir tota la informació ben recollida. S'envia tota una informació a les famílies perquè entenem doncs, que és un moment important per la vida d'aquests infants i les famílies s'hi volquen, està clar com ha de ser. Amb aquesta guia d'informació educativa de Badalona coneixem doncs, tota aquesta oferta, informació de cadascun dels centres, i hem de parlar també de terminis, perquè dèiem, ara tot just comença un procés que s'allargarà durant els propers mesos, ara és aquesta primera presa de contacte amb les escoles, però després ja s'inicia el procés més intens de sol·licitud de places, de preinscripció, una miqueta, quins són els timings, quin és el calendari de l'activitat educativa? Pel que fa als centres d'infantils d'educació públics, hi ha tot un procés, un parell de setmanes de portes obertes que comencen el dilluns que ve i que s'allargaran un parell de setmanes i que, per tant, doncs, totes aquestes famílies podran anar a visitar aquests centres escolars.
i finalment la Generalitat haurà de convocar aquest període de preinscripcions quan ja les famílies podran sol·licitar els centres doncs, que prefereixen per als seus fills i filles. Que això de moment no està publicat, el web de la Generalitat ho ha de publicar i ens informa a tots els ajuntaments doncs, perquè les oficines de matriculació es preparin, perquè els centres es preparin i evidentment estigui tothom informat. De moment no hi ha confirmació de dates, però pel que preveiem, pel fet de que hi ha hagut un canvi de govern recent i tot plegat, s'han allargat una mica els terminis. Nosaltres calculem que serà després de Setmana Santa ben bé que començarà aquest període de preinscripcions. Durant aquests dies les famílies coneixen individualment els centres educatius. Mirem, ara nosaltres fem una mirada més global, una miqueta de la situació dels centres educatius de la ciutat. El primer dia d'aquest curs 2015-2016, l'Anna Rovira, una companya del programa, t'acompanyava a una escola, l'escola Montigalà, en aquest primer dia de classe, i allà parlàveu dels reptes una miqueta que havia de assumir l'àmbit Badalona Educadora d'aquest nou govern de cara al curs vinent, sobretot pensant ja en el futur. Et sembla, Laia, que testegem una miqueta com estan les coses? Parlàvem de les escoles bressol, en fèiem referència al principi d'aquesta entrevista. Dèieu que se n'han de construir dues o tres per acabar donant resposta a totes les necessitats de la ciutat. Com està la cosa? Tot això haurem de debatre-ho en el procés de plans d'inversió i en el procés de pressupost d'inversió que ve properament. Ara estem en el moment doncs, de debat de pressupost ordinari, que sabem que és pel funcionament del dia a dia del que són els serveis públics, que ofereix l'Ajuntament en aquest cas, i ara s'obrirà un període doncs, de tot el procés d'aquests 4 anys, el pressupost d'inversió cap on ha d'anar, què hem de prioritzar. I en tot aquest debat, que també volem que sigui ciutadà i participat, com hem fet també en una part de l'ordinari, posarem sobre la taula totes aquestes coses que s'han de fer a Badalona, que en són moltes i en molts àmbits, i en prioritzarem en funció d'això. El que sí que sempre heu deixat clar que l'educació, i sobretot en les etapes primerenques d'aquesta iniciació escolar, és una prioritat. Sí, està clar. És una prioritat, però també hem d'entendre que hi ha una emergència social molt forta i molt demandant en aquests moments de serveis de proximitat com són els de l'Ajuntament. Hem d'entendre que a nivell cultural també hi ha mancances, que a nivell doncs, d'espai públic i de cura de l'espai públic també n'hi ha. Són tantíssimes les demandes que estem recollint últimament que ho hem de posar tot sobre la balança, participadament amb la ciutadania i entre tots doncs, prioritzar el que fa més falta. S'agrada parlar també de les places de secundària. Ens dèieu que se sap que d'aquí a uns anys hi haurà manca de places de secundària. Parlàveu de projectes que la comunitat educativa reivindicava i dèieu que s'havien d'accelerar els processos perquè d'aquí a un any, en data de setembre, tot plegat estigués més avançat. Com ens trobarem pel que fa a secundària al setembre vinent? Dintre de totes les converses que hem tingut amb la Generalitat, evidentment hi ha hagut tota la planificació aquesta, però hi ha moltes altres converses relacionades amb tots els temes educatius. Pel que fa a la construcció de centres també n'hem parlat, ells comparteixen amb nosaltres que evidentment doncs, si l'any que ve encara els centres que ara existeixen poden assumir en certa manera i els centres hi estan d'acord en més demanda de primer d'ESO, hi ha zones de la ciutat que comencen a patir realment l'aglomeració d'alumnat de primer d'ESO i comparteixen amb nosaltres també això de que s'ha d'accelerar la construcció de centres, que aquest tancat sí que és competència completament de la Generalitat i que per tant nosaltres acompanyarem el que faci falta en aquest sentit perquè en fan falta de centres de secundària a Badalona. De fet, aquesta és una de les principals reivindicacions dels moviments que han sorgit en els darrers anys de defensa de l'ensenyament públic. Vau deixar molt clara des del principi la voluntat d'aquest àmbit de Badalona Educadora d'estar molt a la vora dels educadors, de les famílies, dels alumnes, de totes aquestes reivindicacions que anaven sortint i que volíeu consensos amplis. En aquest sentit, ja han passat uns mesos de l'inici de curs. Com està aquesta relació amb la comunitat educativa? Doncs molt bé, perquè hem consolidat un espai participatiu molt ampli, que és el Consell Escolar Municipal, la permanent del qual s'està reunint periòdicament per treballar els temes en concret i per preparar el Consell Escolar Municipal. De fet, ens hem reunit 3 vegades ja tot el plenari del Consell Escolar, que està molt bé, i allà es debat. És a dir, no és un Consell Escolar de venir a presentar la feina que s'està fent des del govern i un retorn
una mica més o menys vinculant, sinó es debaten propostes. De fet, la proposta de no tancament de línies, de reducció de ràtios que es va aprovar al ple, va sortir del Consell Escolar Municipal. Properament hi ha altres debats. Ara ha sortit el debat sobre Badalona-Vilagroga, que va ser aprovat pel SEM, que també se les portarà a ple. Per tant, estem en tot un procés participatiu profund, real, de debat amb la comunitat educativa, que ens fa sentir molt orgullosos. Molta feina a fer, de vegades volem que les coses siguin molt ràpides, no? Molt imminents, i porten el seu temps. Sí. El dia 14 de setembre del 2015, de l'any passat, el primer dia del curs vigent, escollies l'escola Montigalà per fer aquesta trobada amb la nostra companya, perquè era una escola encara en barracons, que també té escola bressol i que té pendent la construcció d'un institut, per tant, per oferir més places de secundària. L'elecció no era aleatòria. Si el 15 de setembre, no sé com cau l'any vinent, del curs 2016-2017, ens hem de tornar a trobar per fer un reportatge, quin seria l'espai, quina seria la zona de la ciutat que triaries i per què? A veure, n'hi ha diverses, perquè al llarg de tot aquest principi de mandat i principi de curs he visitat diverses escoles que tenen mancances importants. Ara tenim una reivindicació sobre la taula també de l'Aventos Mir, que és un edifici que efectivament fa molts anys que funciona, que acull molt bé i l'equip que el porta, tot l'equip de docents i tot, treu el màxim suc d'aquest espai, però efectivament s'ha de reconèixer que és que una escola que fa 90 anys que està en aquest edifici. Per altra part, doncs, a la Badalona Port, que també està en barracons. Hi hauria diversos espais que podrien servir per posar-hi l'ull, no? I tot i que podríem convocar-los en un concret, sí que des de la regidoria, evidentment, tenim l'ull posat a tots ells i seguim al peu del canó amb cadascun d'ells. Cosa que no he anomenat abans, que hi ha hagut el compromís de pressupostari de la Generalitat per l'Institut de Montigalà, que per tant és una altra de les coses doncs, que s'han anat treballant i que s'han aconseguit. O sigui que, mica en mica, podem anar fent feina en aquest sentit. Sí, es va desencallant la situació, però com deies, mica en mica, a vegades. Exacte. Ho dèiem, volem que ja el curs vinent les coses siguin diferents, aquesta feina doncs, porta més temps, si més no, la ciutat celebra aquestes notícies de les que parlàvem, que no hi hagi tancament de línies de P3 i que també hi hagi, com ara ens deies, el compromís per part de la Generalitat que arribarà a la construcció d'aquest institut de Montigalà. Laia Sabater, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. A vosaltres. Seguirem parlant de totes aquestes fites que es vagin aconseguint en matèria educativa. Molt bé, gràcies.